Com ens ha canviat la vida estos 4 anys? Poquet o molt, però a tots ens ha canviat d'alguna forma. Ara sabem com d'important és cuidar-nos i com d'important és cuidar. A mi també m'ha canviat la vida molt estos 4 anys i això m'ha encoratjat. Vull treballar per deixar a les nostres filles i fills una novel·da més bonica. Vaig començar este camí fa 8 anys amb molta il·lusió i he après molt a base de fer. I he après sobretot que són necessàries 2 coses per a fer política, humanitat i sensibilitat social. I ara em torne a presentar perquè encenc amb eixa força, amb eixa il·lusió renovada, amb responsabilitat també molta i sobretot amb el suport de l'equip, del gran equip que tinc treballant al meu costat i vull continuar fent. I vull una novel·da que no es deixa ningú darrere. Vull una novel·da respectuosa amb la seva gent, amb la seva identitat, amb el seu patrimoni. Una novel·da verda, sostenible, dinàmica, un poble que parle i que se senta escoltat. En definitiva, es tracta de treballar per a que totes i tots siguem més feliços. Això és el que ha de fer la política, garantir que totes i tots tinguem cobertes les nostres necessitats bàsiques per a poder ser-ho. En estos 4 anys hem sigut oposició d'un govern amb majoria absoluta i ha sigut complicat, però nosaltres hem tingut molt clar des del principi que hem vingut ací a treballar. I gràcies a això, Compromís hem sigut el grup que més propostes, que més documents, que més pressupostos hem acordat i gràcies a això les nostres polítiques s'han materialitzat. Persones sempre per davant dels bancs. Sílvia, si hagués de definir el treball de Compromís en estos 4 anys, com ho faries? Compromís hem sigut l'accelerador de les polítiques de progrés i ara tenim per davant 4 anys més per a treballar i és necessari que Compromís lideri el govern. Perquè, com saps, som molt d'allò de nosaltres, de la nostra cultura, dels nostres espais naturals, de pujar la Serra de la Mola, d'anar als Clots, del nostre comerç de proximitat, d'anar a fer la plaça. Som molt de les nostres festes, de la nostra indústria, de les nostres tradicions. Som molt de cuidar-nos. Som molt de parlar clar, però som molt de tenir sempre les mans esteses per a treballar pel nostre poble. Som més de 25.000 novelderes i novelders alçant cada dia al nostre poble. Tenim més de 25.000 raons per seguir defensant-lo. Som molt de tu, som molt de Novelda. El proper 28 de maig, vota Compromís per Novelda.